Senyores i senyors, xiquetes i xiquets, grans i menuts, a tots els aquí presents, molt bona nit i benvinguts a la gran gala de les Quintos i Quintes 2006. Tenim totes les estrelles reunides en aquest lloc tan especial per ser els protagonistes de la cerimònia que ja està en marxa. Una nit que serà molt emocionant, plena d'il·lusió i de nervis. Ha arribat el moment de saber els nous representants de Deltebre 2024. Qui serà la nova reina del poble i les seues dames d'honor? Qui representarà com a míster a la quinta del 2006? Qui serà la pròxima reina infantil i padrinet major? Totes aquestes preguntes tindran resposta aquesta nit. Però primer donarem pas a la presentació de totes i tots ells, les Quintes i Quintos del 2006 i els xiquets i xiquetes nascuts i nascudes l'any 2015. Ja ho tenim tot a punt per començar. Quintos i Quintes preparats. So i direcció. Comença la gala. Càmera i acció. Però abans ens falten dues persones molt especials per a poder engegar motors, els encarregats de conduir aquesta gran gala. Rebem amb un fort aplaudiment els nostres presentadors, Lluïsa Bertomeu i Carlos Serra. Ara sí, comencem. Molt bona nit, alcalde del Tebre, tinents d'alcaldia, regidors i regidores, quintos i quintes, familiars, amics i amigues, benvinguts i benvingudes en aquesta nit en l'acte de gala de Quintos i Quintes 2024. Us donem la benvinguda en aquesta nit on presentarem els joves que compleixen enguany la seva majoria d'edat i d'entre els quals sortiran elegits mitjançant els seus vots la reina, míster i dames de Deltebre 2024. També es farà l'elecció de la reina infantil i el fadrinet major de Deltebre 2024 mitjançant sorteig d'entre els candidats infantils nascuts l'any 2015. Com veieu, aquesta nit és una nit molt especial que recordareu sobretot els quintos i quintes i també que esperem que la gaudiu al màxim. També, abans de començar, si em permet, Lluïsa, i tots els que esteu aquí presents, sí que m'agradaria dir-vos que aquesta nit estic molt content de compartir-ho amb tots i totes vosaltres. En una gala que vaig tindre l'oportunitat fa 8 anys, quan vaig ser tinent d'alcaldia i regidor de joventut de l'Ajuntament de Deltebre, de formar aquesta gala. Content de que tot aquest treball continuï i que avui també la poguéssim gaudir. Com no, també avui ho veuré des d'una altra perspectiva. Per això voldria donar les gràcies a tota aquesta gent que ha confiat en mi per tornar aquí aquesta nit i, com no, a tots vostès per la confiança dipositada durant tots aquests anys. I com no, també, i no menys important, també compartir aquesta nit, aquesta presentació amb tu, Lluïsa, després de molts anys, quan compartíem aquelles nits de pobilles. Doncs molt content també estar aquí i compartir escenari amb tu, per tant, moltes gràcies per fer-ho possible i també per l'oportunitat. I ara sí, no llevarem l'oportunitat i en aquest cas el protagonisme als que són els verdaders anfitrions d'aquesta nit, que són els Quintos i Quintes 2006, que tot seguit començarem a presentar. Paula Gausachs Paulino, filla d'Eva Paulino Pujol i Josep Gausachs Favà, acompanyada del seu cosí Sergi Paulino Casanova. Mm-hmm.
cursa segon de batxillerat tecnològic i el proper curs li agradaria estudiar una enginyeria. El seu temps lliure el dedica a la música, toca el clarinet, el piano i la guitarra. També li agrada aprendre idiomes, preparar postres, anar de càmping i assistir a concerts. Es considera una persona molt creativa i dinàmica. Júlia Garzón Millán, filla de Janet Millán Fabra i Aníbal Garzón Polania, acompanyada del seu pare Aníbal. Actualment està cursant segon de batxillerat amb un objectiu que no està del tot clar. Vol fer infermeria o psicologia, però ja ho decidirà el futur. Es defineix com una persona extrovertida, oberta a noves idees i, sobretot, amorosa amb el seu cercle social. Li agrada molt viatjar, conèixer món i les postes de sol. Ballar, el maquillatge i la moda és la seva passió. Dani Casanova Bertomeu, fill de Mònica Bertomeu Pla i Daniel Casanova Esteller, acompanyat de la seva mare, Mònica. Dani estudia segon de batxillerat. Es considera una persona simpàtica que valora i estima molt els seus amics. En el seu temps lliure, gaudeix de passar el temps en ells i de jugar a futbol. En un futur, li agradaria ser enginyer. Andrea Franc Arnau, filla de Maria Cinta Arnau Pagà i Eusebio Franc Bertomeu, acompanyada del seu pare, Eusebio. Andrea és una persona extrovertida i decidida que li agrada sortir de la rutina. Els animals, en especial els gossos, són una part fonamental en la seva vida i també ho són els seus amics, amb els qui passa el seu temps lliure i fa alguns plans especials. Li agradaria dedicar-se a l'ensenyament i tenir l'oportunitat de passar els dies laborables envoltada de xiquets i xiquetes amb moltes ganes d'aprendre. Salman El Harrak El Bagar, fill d'Asma El Bagar i Abdeslam El Harrak, acompanyat del seu pare Abdeslam. És estudiant de batxillerat, li apassiona jugar a futbol i passa moltes hores practicant i veient partits. En el futur s'imagina com a mestre de matemàtiques, ajudant els estudiants a comprendre i estimar aquesta matèria. És una persona agradable, de confiança i sempre disposada a ajudar els altres. A més, li agrada passar molt de temps amb amics i família i gaudir de moments tranquils escoltant música o veient pel·lícules. Anna Bonet Pagà, filla de Yolanda Pagà Salgado i Dani Bonet Bo, acompanyada del seu pare, Dani. Es considera una noia introvertida, amb els objectius molt clars. Li agrada passar el temps amb els seus amics i família. En el seu temps lliure li agrada la literatura i el cinema. Ainhoa Castellà Vicent, filla de Paula Vicent Bo i Rubén Castellà Fornós, acompanyada del seu pare Rubén. Ainhoa es considera una persona senzilla, lliure i independent. Diu que la música forma part d'ella i és per això que li agrada anar a molts concerts. En un futur li agradaria poder estudiar pedagogia. Música.
Janine Navarro Gilabert, filla de Maria Eugènia Gilabert Castellà i Joan Salvador Navarro Bertomeu, acompanyada del seu pare Joan Salvador. Janine es considera una persona amb seny, capaç de veure la part bona i dolenta de les coses. És capaç d'admetre els errors propis i de buscar solucions. Transmetre confiança és un dels seus principals desitjos, ja que creu que aquest atribut és molt difícil de mostrar, però que alhora és un dels més importants. Li agrada molt passar temps de qualitat amb la seva gent i aprendre cada dia més de les petites coses que la vida li proporciona. En un futur pròxim començarà a estudiar el grau en dret, un dels somnis que té des de ben petita. Ariadna Ventura Vidal, filla de Vanessa Vidal i Francisco Ventura, acompanyada del seu pare Francisco. Estudia segon de batxillerat i alhora treballa alguns caps de setmana de cambrera. Li agrada anar al gimnàs i fer plans amb els seus amics. En un futur li agradaria viure a Tarragona estudiant el grau de Relacions Públiques i Publicitat. Es defineix com una persona alegre, simpàtica i sociable, sempre oberta a conèixer noves persones i a viure experiències inoblidables. Bianca Celestino Arques, filla de Nati Arques Navarro i Raimon Celestino Panicello, acompanyada del seu pare Raimon. Bianca es considera una persona tranquil·la i comprensiva, alhora que intensa. Creu que l'objectiu de la seva vida és conèixer-se ella mateixa, gaudir dels seus detalls i viure el moment amb les persones que més estima. Aspira a ser oncòloga pediàtrica, ja que li encanta el món de la medicina i li apassiona poder ajudar els altres. Carla Llaveria Callau, filla de Gina Callau Baixauli i David Llaveria Baset, acompanyada del seu pare David. Carla es defineix com una persona espontània, lliure, natural, decidida, divertida i bondadosa. Actualment està acabant el batxillerat artístic per a poder dedicar-se al món de la moda, una passió que l'acompanya des de ben petita i, segons diu, l'omple de felicitat. Tot i que diu ser conscient de que es tracta d'un sector difícil, no dubta que ho aconseguirà. Tot i això, remarca que el més important que vol aconseguir és ser feliç i estar envoltada de la gent que estima. Valora les petites coses com una tarda al sol amb els amics, riure sense parar, poder banyar-se a l'aigua del mar o l'amor incondicional d'un animal. Experiències simples que li enriqueixen la vida i li recorden l'essència de la felicitat. Rosa Vicente Bertomeu, filla de Lorena Bertomeu Ortiz i Juan José Vicente Tomás, acompanyada del seu pare Juan José. Rosa estudia art i disseny gràfic. En el seu temps lliure li agrada llegir, dibuixar i també la fotografia. En un futur es veu treballant al món audiovisual. Es defineix com una persona independent i, sobretot, erràtica. I seguim en aquest cas en Víctor Mauri Tomàs, fill de Juana Mari Tomàs i Herman Mauri, acompanyat de la seva mare, Juana Mari. Víctor es considera una persona molt familiar, bromista i a la qual li agrada molt passar temps amb els seus amics i, sobretot, fer-los gaudir.
Actualment està compaginant la feina amb els estudis d'un cicle d'agricultura. Considera la seva feina com un hobby, ja que des de ben menut li agrada treballar al camp. És per això que la seva il·lusió és no parar mai d'aprendre i poder créixer en aquest sector. Es considera molt del terreno i confessa que està enamorat del lloc on viu. Míriam Sancho Gómez, filla de Loli Gómez Macià i Jordi Sancho Bertomeu, acompanyada del seu pare Jordi. Míriam és una persona a la qual li agrada molt tenir cura dels demés i per això, en un futur, voldria dedicar-se a l'àmbit de la salut. Els seus familiars i amics la defineixen com una persona molt exigent a l'hora d'aconseguir els seus objectius, segura de si mateixa, riallera i familiar, a la qual li encanta viatjar per conèixer món. Maite Magalí González Navarro, filla d'Elda Noemi Navarro i Ovidio Nelson González, acompanyada del seu pare Ovidio. Es considera una noia introvertida, empàtica i sensible. Confessa que no podria viure sense fer la migdiada i que mai pot tenir un somriure a la cara en l'estómac buit. En un futur, vol convertir-se en una molt bona educadora social o mestra d'infantil. Yarel Castellano Roca, fill de Paqui Roca Solà i Mariano Castellano Serra, acompanyada de la seva mare Paqui Roca. Yarel es troba actualment cursant segon de batxillerat i en un futur, no massa llunyà, li agradaria estudiar un doble grau a Reus. Li agrada passar temps amb els seus amics i gaudir dels moments especials que comparteixen amb ells. Es considera una persona tranquil·la i amable amb tothom. En el seu temps lliure gaudeix jugant a jocs de cartes al seu bar preferit. Guillem de la Cruz Pagà, fill de Juan Amari Pagà Casanova i Joan de la Cruz Valldepérez, acompanyat de la seva mare, Juan Amari. Guillem es considera una persona empàtica que valora la gent que l'estima, sempre intentant fer-los passar bons moments, amant de la música i de passar temps amb els seus. En un futur li agradaria estudiar desenvolupament d'aplicacions web. Nerea Sorribes Cluquell, filla de Yolanda Cluquell Bertomeu i Jordi Sorribes Sorribes, acompanyada del seu pare Jordi. A Nerea des de ben petita li diuen que és molt curiosa, amb una set insaciable de coneixement i amb una passió per comprendre les emocions i els comportaments humans, fet que ha estat decisiu per a voler estudiar el grau en psicologia. Considera que l'empatia ha estat el seu motor de vida, desitjant així creant un món millor. Gabriela Prats Kulikova, filla de Caterina Kulikova i Marc Bagler, acompanyada de la seva mare, Caterina. Gabriela, amant dels animals, sobretot dels seus gossos, pels quals diu que faria el que fes falta. Li agrada la seva pròpia companyia i es considera una persona molt curiosa. També gaudeix escoltant música i un dels seus somnis és viatjar per tot el món i aprendre idiomes. Reconeix que el ball és la seva passió i li agradaria dedicar-se professionalment.
busca la felicitat amb allò que l'omple realment i amb la persona que més estima, que és la seva mare. Leandras Bernotas, fill d'Egle Bernotiene i de Remigius Bernotas, acompanyat de la seva mare Egle. Leandras compagina els seus estudis de guia en el medi natural i temps de lleure amb la seva feina a Delta Natur, empresa dedicada a activitats d'aventures i rutes guiades. En el seu temps lliure li agrada passar estones amb els amics, conduir en moto, practicar esport i molt més. Es defineix com una persona ambiciosa, riallera, extrovertida, sociable, humil i sincera. En un futur li agradaria aconseguir el seu somni de formar part del cos de Mossos d'Esquadra. Judith Bertomeu Ribes, filla de Maria Cinta Ribes Agramunt i d'Alejandro Bertomeu Franc, acompanyada del seu pare Alejandro. Judith es considera una persona empàtica, transparent i independent. Li agrada molt la música i viatjar, des de ben petita que li ha apassionat l'anglès, fet que l'ha motivat a escollir filologia anglesa com a futurs estudis. Coral Fernández Pagà, filla de Cèlia Pagà Alsina i Marc Fernández Pitarque, acompanyada del seu pare Marc. A Coral li agrada viatjar, conèixer noves persones, la pintura, veure postes de sol i el mar. Es definiria com una persona molt sociable, xaladora, empàtica i positiva, arrelada a la seva terra i a aquells a qui estima. Gerai Pagà Navarro, fill d'Eva Navarro Pascual i Alberto Pagà Curto, acompanyat de la seva mare, Eva. Gerai actualment està cursant segon de batxillerat. En el seu temps lliure li agrada escoltar música, ja que diu que l'ajuda a gestionar els seus problemes. Li agradaria estudiar història i en un futur ser professor d'esta matèria. Es defineix com una persona optimista, ja que sempre intenta veure el got mig ple. Núria Ardit Casanova, filla de Susana Casanova Subirats i Jordi Ardit Cordero, acompanyada del seu pare Jordi. Núria es troba estudiant un cicle de gestió administrativa per en un futur proper poder cursar el grau d'administració i direcció d'empreses. Li agrada passar temps llegint i mirant sèries i es considera una persona molt familiar. Daniela Puertas Blanco, filla de Noelia Blanco Lupiáñez i Francisco Puertas Alonso, acompanyada del seu avi Manuel Puertas. Daniela es defineix com una persona alegre, atenta i que es preocupa pels altres. Tot i que en un primer moment sembla tímida, es considera una persona molt propera quan agafa confiança. Actualment treballa al Bar Nou com a cambrera, on diu que gaudeix molt del tracte amb els clients i poder parlar amb ells. També compagina l'esport amb els seus estudis. En el seu temps lliure li agrada escriure cartes i fer manualitats. En un futur li agradaria ser metgessa o policia nacional. Júlia Ventura Pelló, filla d'Eva Ventura i de Raül Pérez, acompanyada del seu pare Raül.
Júlia es troba estudiant segon de batxillerat. Li agrada dibuixar, tocar la guitarra i passar temps amb els seus amics. En un futur es veu viatjant pel món i compaginant-ho amb algun estudi que li agradi. Sofí Michel Arques Rodríguez, filla de Tani Rodríguez Mera i Josep Arques Casanova, acompanyada del seu pare Josep. Sofí es considera una persona extravertida que donaria tot el que fes falta pels altres. És sincera i generosa. El seu temps lliure el passa amb la gent que estima. Actualment està fent el batxillerat científic per a poder estudiar infermeria en un futur i aconseguir el seu somni de ser llevadora. Yanira Arques Masdeu, filla d'Elsa Masdeu Bonet i José Juan Arques Reverter, acompanyada del seu pare José Juan. Yanira es defineix com una noia molt tranquil·la, la qual li agrada molt llegir i escoltar música. La seva afició és el futbol, més concretament anar a veure els partits del seu club preferit, el Futbol Club Barcelona. El proper any vol estudiar Administració i Direcció d'Empreses per a poder arribar en un futur a treballar en una gran empresa. Ferran Carrera Bertomeu, fill de Salomé Bertomeu Pagà i Bruno Carrera Colomines, acompanyat de la seva mare, Salomé. Ferran actualment està cursant segon de batxillerat. És un noi que li encanta practicar esport, passar temps amb els seus amics i amb la seva família. És alegre, amable i divertit. En un futur li agradaria ser enginyer mecànic. Roberta Beltri Neagoe, filla d'Anna Adriana Neagoe i Jonathan Beltri Gilabert, acompanyada del seu pare Jonathan. A Roberta li encanta viure i ser feliç amb les persones del seu voltant, crear experiències noves i fer riure els seus. Tot i que té un caràcter fort, li agrada escoltar i està disposada a ajudar a tothom. També és inquieta i sempre té ganes de fer alguna cosa divertida i motivadora. És molt curiosa i amb ganes d'aprendre tot allò que encara no sap. Judit Casanova Navarro, filla d'Oti Navarro i César Casanova, acompanyada del seu pare César. Judit actualment estudia Administració a l'Institut de Deltebre. Al seu temps lliure li agrada sortir amb els amics i anar a la platja. Es defineix com una persona molt intuïtiva, carismàtica i riallera. En un futur li agradaria formar la seva pròpia família. Arnau Martí Bertomeu, fill de Noelia Bertomeu García i Francisco Martí Bertomeu, acompanyat de la seva mare, Noelia. Arnau es defineix com una persona responsable, però també divertida en els moments d'oci. En el seu temps lliure li agrada practicar diversos esports i també forma part de la banda de l'Espiga d'Or de Deltebre. Actualment es troba estudiant segon de batxillerat a l'Institut de Deltebre, tot i que al setembre li agradaria poder iniciar els estudis universitaris a la Facultat d'Economia i Empresa a Reus.
i seguim en aquest cas en Gabriel Soriano Castro, fill de Mònica Castro i Manel Soriano, acompanyat de la seva mare, Mònica. Gabriel es considera una persona divertida i alegre, a la qual li agrada escoltar música i quedar amb els amics durant el seu temps lliure. Actualment està cursant el batxillerat científic. Aitor Zaragoza Bonet, fill de Susana Bonet Sanz i de Rafael Zaragoza Zaragoza, acompanyat de la seva mare Susana. Aitor li agrada gaudir en el seu temps lliure amb els amics. En un futur li agradaria treballar en el món de la informàtica, alhora que poder viatjar per tot el món i adquirir nous coneixements. Nayara Sorribes Costa, filla de Damaris Costa Casanova i Héctor Sorribes Torres, acompanyada del seu pare Héctor. Nayara es defineix com una persona vergonyosa però molt sincera, amiga dels seus amics i a la qual li encanta passar el rato amb la seva família. Martí Bonet Miró, fill de Maripepa Miró Alginet i de Juan Sergio Bonet, príncep, acompanyat de la seva mare Maripepa. Martí es considera una persona molt riallera i bromista que gaudeix cada moment amb els seus amics. Actualment està estudiant un cicle mitjà d'electromecànica. La seva passió són les motos i la mecànica. En un futur li agradaria treballar de tècnic al món de les curses d'automòbils. Aina Frank Fabra, filla de Vanessa Fabra Arques i Pierre Frank Climent, acompanyada del seu pare Pierre. Aina continua descobrint qui és. Li encanta el mar, la filosofia, l'art, la música, el ball i viatjar. La seva inspiració és el seu germà i el seu avi. Té clar quin tipus de persona voldria ser i sobretot a les persones que vol que l'acompanyen. Kimberly González Rivas, filla de Yamilet Rivas i de Kabir González, acompanyada del seu pare Kabir. Kimberly es considera una persona simpàtica i responsable, a la qual li encanta passar petits moments amb la gent que estima. En un futur, li agradaria estudiar Relacions Laborals i Recursos Humans a la Universitat Rovira i Virgili, a Tarragona. Ainara Zaragoza Rosero, filla de Mònica Rosero i Juan Carlos Zaragoza, acompanyada del seu germà, Aleix Zaragoza. Ainara es defineix com una persona amable, somiadora i xaladora. Li agrada passar el temps amb els seus amics i la seva família. Actualment està cursant un grau mitjà de disseny gràfic, tot i que en un futur li agradaria treballar en la seva pròpia empresa de publicitat i seguir l'exemple del seu germà. Francisco Arques Casanova, fill de Gemma Casanova Bonet i Francisco Arques Casanova,
acompanyat de la seva mare, Gemma. Francisco es considera un noi tranquil, sincer i amic dels seus amics. En el seu temps lliure li agrada anar a les Terres d'Arròs, el qual diu que és el seu lloc de desconnexió. Actualment està estudiant segon de batxillerat i en un futur vol ser enginyer agrònom. I seguim amb Nàdia Lluís Lizana, filla de Beatriz Lizana i Graviel Lluís, acompanyada del seu pare Graviel. Nàdia es considera una persona una mica indecisa, però amb els objectius ben clars, amb molts somnis per complir. Valora molt a la seva família i amistats, les quals són imprescindibles per a ella. Li encanta viatjar i descobrir llocs nous. També li agrada la ciència i els infants, motiu pel qual en un futur voldria estudiar infermeria i ser llevadora. Aleix Callau Guasp, fill de Pilar Guasp i de Francisco Callau, acompanyat de la seva mare Pilar. Aleix, en el seu temps, li agrada passar-lo amb els seus amics. Es considera una persona molt divertida. Actualment està estudiant a l'Escola Agrària d'Amposta i compagina els estudis amb la seva feina d'agricultor. Aleix Tomàs Castells, fill de Susana Castells Bo i Hilario Tomàs Itarte, acompanyat de la seva mare, Susana. Aleix es defineix com una persona activa, simpàtica i afectuosa amb la gent del seu voltant. En el seu temps lliure li agrada gaudir i passar estones amb els seus amics. Actualment està cursant segon de batxillerat tecnològic i en un futur li agradaria estudiar el grau d'enginyeria informàtica. Erika Asunción Rovira, filla de Rosana Rovira Ribas i de Juan Carlos Asunción Navarro, acompanyada del seu pare, Juan Carlos. Erika es defineix com una persona activa i sociable. En el seu temps lliure li agrada estar amb els amics i escoltar música. Actualment estudia administració. Rubí Cardona Bonet, filla de Gwendolina Bonet Arques i Pablo Cardona Moreso, acompanyada del seu pare, Pablo. Rubí es descriu com una persona alegre i riallera, a la vegada que molt extravertida i amb les idees molt clares. Li agrada gaudir el present i invertir temps en les persones que estima. Des de ben petita ha tingut un somni, i és convertir-se en mestra. És per això que li agradaria endinsar-se en el món de l'ensenyament i l'economia. I ara deixeu-me que agafi aire perquè arriba el torn de ma filla. Per si no ho sabeu, ma filla esta nit és quinta. Alexia Arasa Bertomeu, filla meua de Lluïsa Bertomeu i d'Àngel Arasa, acompanyada del seu pare Àngel. Alexia estudia segon de batxillerat a l'Institut de Deltebre i ha estat becada per estudiar Dret i Relacions Internacionals a SADE.
En el seu temps lliure li agrada escoltar música, viatjar, llegir, aprendre idiomes i, sobretot, passar-se-ho bé amb els amics. També li agrada jugar a pàdel. I, a més, este curs està compaginant els estudis amb classes d'anglès. Es considera, i puc dir que és així, una persona responsable, propera i alegre. Andrei Cretu Casanova, fill d'Enri Casanova Bertomeu i Bogdan Cretu, acompanyat de la seva mare, Enri. Andrei es considera simpàtic, rialler i agraït. Valora el companyerisme, la lleialtat i té les idees molt clares. Li agraden la majoria d'esports, sobretot el futbol i el ping-pong. Actualment estudia administració. Eider Algueró Tomàs, filla de Magda Tomàs Franc i de Sebastià Algueró, acompanyada del seu germà Iker Algueró. Eider es defineix com una persona sincera, riallera, espontània i segura de si mateixa. Li encanta passar temps amb la gent que estima i viure cada moment com si fos l'últim. Actualment és auxiliar d'infermeria i en un futur vol continuar treballant en la rama de la sanitat. I seguim en aquest cas en Sam Marçal Castanyo, fill de Fabiola Castanyo Lleó i Oriol Marçal Mauri, acompanyat de la seva mare Fabiola. Sam actualment està fent segon de batxillerat. Es defineix com una persona introvertida però graciosa i festera. El que més li agrada és passar temps amb els seus i fer-los riure. També gaudeix molt jugant a videojocs. En un futur li agradaria treballar en el món de l'automoció, ja que li encanta la mecànica i els cotxes. Roser Bonet Llambric, filla de Lourdes Llambric Franc i de Raül Bonet Vila, acompanyada del seu pare Raül. Roser es defineix com una bona persona, amable, responsable i extrovertida amb la gent de confiança. Durant el seu temps lliure li agrada quedar amb els amics i estar amb la família. Actualment està estudiant un grau mitjà de perruqueria i cosmètica capilar. En un futur li agradarà dedicar-se a l'ensenyament d'aquesta professió. Sergi Bertomeu Pelló, fill de Susana Pelló Benavent i Òscar Bertomeu Gallardo, acompanyat de la seva mare, Susana. Sergi es considera una bona persona, tranquil·la i simpàtica, tot i que una mica introvertida amb les persones que no té confiança. En el seu temps lliure li agrada dibuixar, jugar a videojocs i escoltar música. Actualment estudia instal·lacions elèctriques i automàtiques per tal de treballar d'electricista com el seu pare. Nayara Fazzini Cebolla, filla de Belinda Cebolla i de César Fazzini, acompanyada del seu cosí Manel Medina. Nayara es defineix com una persona directa, sincera i oberta. Durant el seu temps lliure li agrada estar amb els seus amics i la família, ja que són la seva motivació per seguir endavant i complir tots els seus objectius. Actualment estudia un grau mitjà de comerç i màrqueting. En un futur li agrada estudiar grau en màrqueting i publicitat.
seguim amb Marta Masdeu Vidal, filla d'Adelaida Vidal Vidal i Héctor Masdeu Bonet, acompanyada del seu pare Héctor. Marta es considera una persona senzilla i treballadora. Li agrada la lectura i gaudeix passant estones amb la gent del seu entorn. Actualment, cursa el batxillerat científic i tecnològic. Té com a afició el disseny i en un futur voldria estudiar arquitectura. Laura Casanova Fabra, filla d'Àngels Fabra, el Ginet, i Carlos Casanova Falcó, acompanyada del seu pare Carlos. Laura es considera una persona molt sociable i afectuosa. Li agrada viure noves experiències i gaudir-les al màxim. En un futur, li agradaria dedicar-se al màrqueting i la publicitat. Júlia Panisello Tomàs, filla de Carolina Tomàs Bertomeu i Jordi Panisello Crua, acompanyada del seu pare, Jordi. Júlia es defineix com una persona dinàmica i emprenedora. Al seu temps lliure li agrada practicar esport i estudiar música. A més, gaudeix donant classes de karate a nens petits, esports que ha practicat durant molts anys. Actualment està cursant segon de batxillerat científic. En un futur li agradaria continuar els seus estudis musicals i ser professora d'educació física per poder transmetre aquesta passió per l'esport. Laura Aliau Pons, filla de Juan Amari Pons Tomàs i d'Abel Juan Aliau Franc, acompanyada del seu pare Abel Juan. Laura és una noia molt alegre. Es va graduar d'auxiliar d'infermeria i avui dia treballa d'això a l'Ampolla. Com una bona Libra, predomina en ella l'equilibri, tot i que això de complir els 18 a finals d'any no li agrada massa. En un futur voldria estudiar medicina nuclear i segur que ho aconseguirà. Aixa Cotza Llambric, filla de Núria Llambric Pinyana i Omar Cotza, acompanyada del seu pare Omar. Aixa es defineix com una persona sensible, respectuosa i educada, amb moltes ganes d'aprofitar cada dia i de gaudir al màxim amb els seus amics i la seva família. Àlex Oliver Fabra, fill de Tere Rosa Fabra Verge i de Marcos Oliver Ramírez, acompanyat de la seva mare Tere Rosa. Actualment, Àlex està cursant segon de batxillerat científic i és professor de ball esportiu. Li apassiona el ball i la música en totes les seues formes. Es considera una persona oberta i amigable que gaudeix del temps amb els seus amics. La seva actitud activa, alegre i participativa és el que més aprecia d'ell mateix. En un futur li agradaria fer estudis globals i viatjar pel món per explorar noves cultures i paisatges. I seguim en aquest cas amb Marian Agramunt Alvarado, filla de Laura Alvarado Aliau i Pablo Agramunt Fornós, acompanyada del seu pare, Pablo.
Marianne es considera una persona curiosa i reflexiva. Té com a afició el cinema i la lectura i gaudeix molt passant estones amb els seus amics. Actualment està cursant segon de batxillerat científic. En un futur vol estudiar biomedicina per ajudar i millorar la vida de les persones. Joan Bertomeu Colomer, fill de Maripau Colomer Franc i de Juan José Bertomeu Esmel, acompanyat de la seva mare, Maripau. Joan es defineix com una persona responsable i sincera. Li agrada estar amb la família, sortir de festa amb els amics i viatjar. En un futur vol estudiar enginyeria informàtica i dedicar-se a la ciberseguretat. Larissa Graviela Lacatusso, filla de Maria Lacatusso i Cristinel Ciprián Lacatusso, acompanyada de la seva mare, Maria. Larissa es considera una persona alegre, riallera i simpàtica. Gaudeix molt estant amb els seus amics i cuidar xiquets i xiquetes. Estudia, practica esport per la tarda i li agrada aprendre idiomes. En un futur li agradaria ser mestra d'educació infantil o policia nacional. Guillem Bertomeu Roca, fill de Lucy Roca i d'Abraham Bertomeu, acompanyat de la seva mare, Lucy. Guillem es considera una persona treballadora i empàtica. Gaudeix practicant ball esportiu, viatjant i sortint amb els amics. Estudia segon de batxillerat i en un futur vol fer enginyeria informàtica. Júlia Pla Ballester, filla de Maria José Ballester Casanova i José María Pla Garrido, acompanyada del seu pare, José María. Júlia es defineix com una persona tímida, riallera i decidida per arribar als seus objectius. En el seu temps lliure li agrada passar moments amb les persones que estima, acompanyada d'una bona música. Actualment està fent segon de batxillerat i en un futur li agradaria estudiar biologia, una de les coses que més l'ha fascinat des de ben menuda. Angie Rosbeli Salinas Pineda, filla de Dania Rebeca Salinas Pineda i està acompanyada de la seva madrina, Egel Sibertalte. Angie es defineix com una persona amigable, propera i sempre disposada a ajudar. Una de les seves aficions preferides és llegir. Actualment està estudiant batxillerat, tot i que en el futur es veu complint totes les seues metes. I seguim en Andrea Ventura Arques, filla de Judit Arques Pelló i Leo Ventura Morueta, acompanyada del seu pare, Leo. Andrea és una persona curiosa, lluitadora, valenta i reflexiva. A més, però, la gent propera la descriu com una persona intel·ligent, extravertida i forta, amb una impaciència que de vegades la domina. En un futur, voldria ser biòloga i poder investigar malalties. Andreu Arques Prats,
fill de Karina Prats Tomàs i de Joan Arques Jiménez, acompanyat de la seva mare, Karina. Andreu es considera una persona introvertida, la qual en el seu temps lliure gaudeix de passar-lo amb els seus amics i viure noves experiències. Actualment està estudiant informàtica i en un futur voldria dedicar-se a aquest sector. Laia Gasulla Arques, filla d'Elisa Arques i Carlos Gasulla, acompanyada del seu pare, Carlos. Laia es defineix com una persona familiar, responsable, respectuosa i tímida. Li encanta passar el temps amb els seus germans, encara que probablement els seus pares diguin que si pogués no passaria mai per casa, ja que sempre està amb els seus amics. Li agradaria començar el grau de química aviat, ja que té moltes ganes d'iniciar la vida universitària. Pau Reverté Santiago, fill de Susana Santiago Castells i de Sergio Reverté Casanova, acompanyat de la seva mare, Susana. Pau es considera un jove agricultor, amb ganes de continuar la tradició familiar. És divertit, empàtic i capaç de moltes coses, sense cap tipus de temor a l'èxit. Remarca que, com li va dir el seu germà fa un parell d'anys, es considera del terreno, però sobretot de la cava. Ian Roque Fernández, fill de Carme Fernández Bayo i Josep Maria Roque Bertomeu, acompanyat del seu pare, Josep Maria. Ian es considera una persona extravertida, sincera, lliure i segura de si mateixa. Està estudiant disseny gràfic, però en un futur voldria dedicar-se al món de la moda, ja que és el que l'apassiona des de sempre. Al seu temps lliure li agrada passar temps de qualitat amb la gent que estima, vivint el moment i gaudint de les noves experiències. Iker Herbas Culbi, fill d'Elisabet Culbi Casanova i Gustavo Herbas Ferrer, acompanyat de la seva mare, Elisabet. Iker és un jove divertit, simpàtic i afectuós. Actualment estudia un mòdul relacionat amb el sector agrari per poder ser agent rural en un futur. Al seu temps lliure li agrada gaudir-lo amb la família i els amics, així com jugant a futbol. Pau Pujol Allegui, fill de Yolanda Allegui i de Silverio Pagà, acompanyat de la seva mare, Yolanda. Pau es defineix com una persona molt sociable i extravertida amb molta seguretat en si mateix. Actualment estudia un grau mig d'atenció a les persones en situació de dependència. Durant el seu temps lliure li agrada estar amb els seus amics i en un futur li agradaria ser mestre d'educació infantil. I seguim ja en la recta final, en aquest cas en Nerea Favà Bové, filla de Lluïsa Bové Casanova i Juan Carlos Favà González, acompanyada del seu pare, Juan Carlos. Nerea es considera una persona amable i bondadosa, a la qual se li dona molt bé escoltar a la gent.
En el seu temps lliure li agrada passar temps amb la gent que estima i, si és possible, viatjar. En un futur li agradaria treballar de psicòloga. Elena Vidal Monsó, filla de Noemí Monsó Lamelas i Ramon Vidal Saborit, acompanyada de la seva mare, Noemí. Elena es considera una persona que posa molta passió en tot allò que fa, molt considerada amb els altres, fet que la fa ser molt compassiva amb els altres. Enamorada del món i especialment de la seva família i amistats, vers els quals sent un amor infinit. Al llarg de la seva vida ha après que les persones que més tenen són les que més ofereixen. També ha après que esforçar-se és important, tot i que a vegades les coses no surten com a un li agradaria. En conseqüència, l'acceptació és la clau de la felicitat. En un futur li agradaria estudiar filologia catalana, ja que la llengua i la defensa d'aquesta és un dels motors de la seva vida. Ariadne Frank Claros, filla d'Elisabet Claros i José Ángel Frank Sorribes, acompanyada del seu pare, José Ángel. Ariadne, des de ben petita, sempre ha volgut dedicar-se al món de l'educació. Es defineix com una persona simpàtica, tímida i sensible. Li agrada llegir, escoltar música i passar temps amb els seus amics. Valora molt els moments que passa amb la seva família. Oriol Villalba Mola, fill de Pili Mola Barberà i de Santi Villalba Franc, acompanyat de la seva mare, Pili. Oriol es defineix com una persona alegre a la qual li apassiona caçar, estar amb els seus amics i compartir temps amb la família. En aquest cas, la penúltima, Enia Frank Arques, filla de Noelia Arques Panicello i Joan Frank Casanova, acompanyada del seu pare, Joan. Enia es considera una persona transparent i divertida. En un futur li agradaria ser comptable. En el seu temps lliure li agrada quedar amb els amics i sortir de festa. I ara sí, la darrera quinta d'aquesta nit, que no és la que va néixer l'última, però en aquest cas, com la tenim una mica accidentada, surt la darrera. Ainhoa Castells Mulet, filla d'Enriqueta Mulet Casanova i David Castells Arques, acompanyada del seu pare, David. Ainhoa es considera una persona simpàtica, alegre i empàtica, la qual ho donaria tot per la gent que estima. En el seu temps lliure li agrada molt fer twirling, un esport que practica des que tenia 3 anys, el qual considera l'esport de la seva vida. Actualment està estudiant el segon any del mòdul d'atenció a les persones en situació de dependència per tal de poder cursar l'any vinent Educació Infantil, tot i que en un futur vol ser mestre d'Educació Especial. Esperem que acabi ja de votar Ainhoa, perquè ja tenim a tots els quintos aquí. Deixeu-me també que els doni les gràcies, perquè són ells els que m'han escollit per a presentar-los aquesta nit. I és que, a banda de que ma filla és quinta,
Pues a la majoria d'aquests xiquets i xiquetes els he fet catequesi de comunió i també catequesi de confirmació, vull dir que quasi com són com de la família. Bé, i ara demanem a l'alcalde de Deltebre, l'il·lustríssim senyor Lluís Soler, i al regidor de Defensa del Territori, Ensenyament, Joventut i Participació, Jordi Bertomeu, que pugen a l'escenari per a fer-se una foto amb los quintos i quintes del 2006. Feta la foto, els presentadors demanem als quintos i quintes que baixen de l'escenari i us podeu seure aquí tranquil·lament i descansar una miqueta. Cadascú sap per on ha de baixar, a poc a poc. Serà una segona desfilada, però que no els podreu veure tan bé. Potser si la gent pel canal Terres de l'Ebre us podrà veure millor. Per cert, aquí donem
records a tota la gent que ens està veient des de casa seva que no ha pogut assistir. I estos dies, per als que esteu aquí, també com que hi haurà diferents emissions del programa, podeu tornar a veure aquesta gala de Quintos i Quintes en directe pel canal Terres de l'Ebre. Déu-n'hi-do, quants de Quintos i Quintes, eh? Déu-n'hi-do. 77 en total, eh? Sí. Los que han desfilat, i tenim aquí esta nit aquests representants de la Quinta del 2006. Sempre en falla algun, però bueno, la gran majoria aquesta estan aquí. Aquesta nit tenim 77 Quintos i Quintes que van néixer l'any 2006, que després també veurem algun vídeo, no?, del més important, dels actes més destacats i tots aquells esdeveniments importants que van passar durant l'any 2006, l'any aquest any, en què van néixer totes ells i totes elles. Home, la majoria, sobretot les mares, m'ho recorden molt d'aquell any, eh? I les que van passar l'estiu embarassades encara més perquè va ser un estiu calorós, però bueno, ara ho són tots calorosos. Bé, doncs deixarem que els Quintos i Quintes agafen la seva posició, les seves cadires, i continuarem en aquesta gala que encara ens falta alguna mica més, sobretot aquest nomenament d'aquesta reina del Tebre 2024, també les dames d'honor, els míster, fadrinet i reina infantil. I ara sí, els tenim tots situats, guapos i guapes, aquí al davant. Suposo que hi ha els nervis una mica passats. I continuem en aquest cas perquè després de la presentació dels Quintos i Quintes, esta nit també són protagonistes els xiquets i xiquetes candidats a Reina Infantil i Fadrinet Major 2024. Ara, en aquest cas, procedirem a nombrar els diferents candidats per tal que pugen aquí a l'escenari i que puguin dipositar el nom a les seves urnes per a posteriorment poder ser escollits aquesta Reina Infantil i Fadrinet Major. En aquest cas, abans de començar aquesta presentació, sí que ens agradaria demanar aquí dalt de l'escenari la presència de la regidora d'Infància, Gent Gran i Benestar, la senyora Vicky Albiol. Bé, i anem, en aquest cas, amb l'únic que s'ha atrevit a ser candidat de Fadrinet Major 2024. Per tant, penseu, només n'hi ha un. És molt possible que el poguéssim proclamar, però bueno, cridem de moment a Noel Bertomeu Durà. En aquest cas, l'únic candidat com a Fadrinet Infantil 2024, per tant, aquesta presentació i aquest fort aplaudiment per al candidat a Fadrinet Major 2024. Bé, és el candidat amb més possibilitats. I ara us presentem la llista de candidates a Reina Infantil 2024. Maria Carla de la Cruz Sánchez.
seguit també presentem com a candidata a Reina Infantil 2024 a Nora Guas Costes. Els candidats a Fadrinet i a Reina Infantil són més valents, eh? Ells venen tots solets per aquí desfilant en aquesta catifa roja. La següent, Vera Pérez Gallego. I seguim amb una altra candidata, en aquest cas, Maria Bonet Salvador. Una altra de les candidates a Reina Infantil 2024 és Tessa Porta Margalef. I en aquest cas teníem una altra candidata, la nombrem per si està aquí. Teníem també com a candidata a Reina Infantil 2024 a Maria Carla Sánchez Galindo. Pareix que no està, per tant... Sembla que no. Continuem. Els candidats ja heu vist que han pujat i han dipositat a la urna el seu nom. I ara l'alcalde i la regidora, després de rebre'ls a l'escenari, s'esperen, doncs, perquè ja han pujat tots i ara que estan tots dalt faran aquesta foto amb l'alcalde i la regidora. Ells sí que s'irà pronta perquè caben tots, me penso, no? Foto. I ara sí, després d'aquesta foto i presentat ja els diferents candidats a Fadrinet Major i també Reina Infantil de Deltebre 2024, els invitem a que baixen tots de l'escenari perquè tot seguit, ara ja poden baixar, perquè tot seguit procedirem a fer el recompte dels vots dels quintos i quintes per ser elegit la reina, les dames d'honor i el míster de Deltebre 2024. En aquest cas demanem a tot el públic present que si hi ha algun representant dels quintos i quintes o dels pares i mares que vulguen ser presents al recompte d'aquests com a testimonis al recompte de vots, poden apropar-se aquí a la taula, aquí davant de l'escenari, on que tot seguit continuarem i començaran aquest recompte. I mentrestant esperem aquest recompte, es projectarà un vídeo dedicat a batros quintos i quintes del 2006. En aquest vídeo podrem veure les principals notícies i fets rellevants que van passar aquell any, així com algunes de les cançons i pel·lícules que es van estrenar i que encara ens acompanyen avui. Anem a veure'l. Buenas noches. La muerte del general Augusto Pinochet irrumpió sorpresivamente al terminar este fin de semana largo y es la noticia que concentra la atención del mundo a esta hora. Se cumplen 5 años de la entrada en vigor del Estatuto de Cataluña, el tercero en la historia de la comunidad catalana. Una mayoría de los catalanes aprobó el texto en un referéndum que contó con el apoyo del 73% de los votos. Los espectadores de Telecinco han decidido por un
50,7% de los votos. Que el ganador absoluto de Operación Triunfo 2006 sea Lorena. Ronaldinho con el pecho. Deco, terminó el partido. El Barça es campeón de Europa. Campeón el Fútbol Club Barcelona. Lo merece el Fútbol Club Barcelona, que ha mostrado el mejor fútbol del continente y que ha superado una final, Michael, agónica. Y este es el momento. Hecho realidad es probar las mieles de la victoria, es convertirse en los campeones del mundo. Thank you guys, thank you. Merci, merci a todos. Thank you. Fantastic job, fantastic. All season. La nueva Wii incluye Wii Sports. We are in the middle of a war to protect a secret so powerful that if revealed, it would devastate the very foundations of mankind. Professor Langdon, the chief of police would like your assistance. Debes navegar más allá de los confines de la Tierra. Tengo el rumbo. Capitán Sparrow. Elizabeth, esa ropa no sienta bien. Mejor vestido o nada. Y en mi camarote no tengo ningún vestido. Buscamos esto, el cofre de Davy Jones. ¿Qué hay en el cofre? ¡Esto es un museo! ¡No pienso tolerar este caos! ¡Lanzadla! ¡Ay, mi madre! ¿Me das las llaves? Poned en marcha el caballo de hierro. ¡Maldita sea! Look, I'm Lightning McQueen, the famous race car. I love you, Lightning! I'm a precision instrument with speed and aerodynamics. You hurt your what? I know his type. Race car. I don't mean to be rude here, but you probably go 0 to 60 in like, what, 3.5 years? Oh! Oh. When is the... I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go. Real slow. Don't you see, baby, I see it's perfect. I know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel
know it's right. All the attraction, attention. Don't you see, baby, Shakira, this is perfection. Shakira. Does that make me crazy? Soñaré si no estás, que me despierto contigo. Sabes que quiero más, no sé vivir solo con cinco sentidos. Este mar cada vez guarda más barcos hundidos. Me colé por una rendija y caí al suelo. Me corté con solo el reflejo de tu pelo y olvidé lo que era un invierno. Salte del closet, destápate, quítate el esmalte, deja de taparte, que nadie va a retratarte. Levántate, ponte hyper, préndete, saca de chispa al starter. Préndete en fuego como un lighter, sacúdete el sudor como si fuera un wiper. Que tú eres callejera, street fighter. Pégate un poco más, te llaman los tambores. Olvida los temores, que el tiempo se nos va, mujer. Bé, i després d'aquest vídeo continuem la gala un cop presentats ja els candidats a ser reina de Deltebre 2024, dames d'honor, míster de Deltebre, reina infantil i fadrinet 2024. Arriba el moment, abans de nombrar i nomenar aquest nou nomenament d'aquest 2024, el moment de la finalització del regnat, d'agrair també aquesta representació dels representants de l'Ajuntament durant l'any 2023, per donar pas als nous representants. Per acomiadar i viure este moment, demanem la presència aquí dalt de l'escenari a l'alcalde de Deltebre i la regidora d'Infància, Gent Gran i Benestar, senyor Lluís Soler i senyora Vicky Albiol. Música.
I ara que tenim a l'alcalde i la regidora aquí a l'escenari, demanem a la presència també aquí a l'escenari dels representants de l'any 2023 de l'Ajuntament de Deltebre, que han estat, en aquest cas, la reina infantil 2023, Ruth Prats Clincy, i el fadrinet major 2023, Eric Bosch Segura. Ells acaben avui el seu regnat, com també l'acaba la reina de Deltebre 2023, Núria Mulet Martí. Ja els tenim aquí a l'escenari, en aquest cas els representants de l'Ajuntament de Deltebre 2023, la reina infantil, fadrinet major i també la reina de Deltebre. Ara sí, és el moment que per tal de finalitzar aquest regnat i com no també l'agraïment per la representació durant tot aquest any del municipi de Deltebre, és el moment de despedir aquest moment i que les reines facin l'entrega de la corona a l'alcalde. En aquest cas, primer que tot, serà la reina infantil, Ruth Prats, la que li cedirà aquesta corona per tal de que posteriorment puguem nomenar aquesta nova reina infantil 2024. Aquest és el moment. I així donem per finalitzat aquest regnat infantil, aquest fort aplaudiment per a Ruth Prats com a representant, com a reina infantil de Deltebre 2023. I ara sí, després de la reina infantil, també procedirà a donar aquesta corona a la reina de Deltebre, Núria Mulet, que també li farà entrega com a finalització del regnat a l'alcalde de Deltebre, perquè posteriorment puguem nomenar la nova reina de Deltebre 2024. Bé, moltes gràcies i ara demanaríem a la reina Núria Mulet que baixi de l'escenari. Sí, Núria, tornarem a... Abans de res, Núria... Una foto? Farem una foto de despedida. Una foto final. Ara sí, demanem a Núria que abandone l'escenari. Espero que es quedi l'alcalde i la regidora d'Infància, Gent Gran i Benestar i també que es quedin aquí la reina infantil i el fadrinet major, perquè ara és el moment de l'elecció de la nova reina infantil i del fadrinet major 2024. Primer que tot serà l'elecció d'aquest fadrinet, per tant serà la reina infantil de Deltebre 2023. Ruth Prats serà l'encarregada d'extreure de la urna, en aquest cas tenim un... només un candidat a fadrinet major de Deltebre 2024 i, per tant, ho tenim molt fàcil. Aquest fadrinet que representarà fadrinet major 2024 és... serà la regidora, en aquest cas, d'Infància, de Gent Gran i Benestar, la senyora Vicky Albiol, que nomenarà aquest nou fadrinet major 2024. Bona nit. Bona nit. El fadrinet de Deltebre 2024 és Noel Bertomeu Durà. Demanem que puja a l'escenari a Noel Bertomeu, fadrinet major 2024. Endavant.
Me penso que ja se ho esperava, però igual està molt content. La regidora d'Infància, Gent Gran i Benestar, la senyora Vicky Albiol, és qui posa a la banda el Fadrinet Major de Deltebre 2024. Noel Bertomeu Durà. Ara sí, tenim el Fadrinet Major i mos falta perquè el pugui acompanyar aquesta Reina Infantil 2024. A continuació també serà el Fadrinet Major del Tebre 2023, Eric Bosch, que serà la mà innocent, que extraurà de la urna el nom de la que serà proclamada la Reina Infantil de Deltebre 2024. En aquest cas serà l'alcalde del Tebre qui nomenarà aquesta Reina Infantil 2024. Bé, bona nit. La Reina Infantil 2024 serà Maria Bonet Salvador. Pues vinga, que puja dalt de l'escenari, que estava, ho esperava i tenia moltes ganes, Maria Bonet Salvador, Reina Infantil 2024. En aquest cas és l'alcalde, l'il·lustríssim senyor Lluís Soler, qui li posa la banda i la corona a la Reina Infantil de Deltebre 2024. Falta la corona, banda de la banda. I ara sí, aquest nomenament de la Reina Infantil, en aquest cas per a Maria Bonet Salvador. Donem les gràcies a Ruth i a Eric per la seva col·laboració i pel seu regnat i si volen ja poden baixar i tornar als seus llocs. Ja ho veuran des de baix i en una altra perspectiva, ja preparats per a descansar. No sé si tenen ganes d'abandonar el reinat, eh? Me penso que continuarien un any més. Bé, i ara després de nomenar aquesta Reina Infantil, Fadrinet Major, que ens tenim aquí nous representants infantils de Deltebre, ara sí que arriba una part important també d'aquesta nit, que és el moment de l'elecció del Míster, Dames d'Honor i la Reina del Tebre 2024. Per això, a partir d'aquest moment anirem demanant en cada cas el nomenament oportú dels diferents títols que representaran per representar el municipi del Tebre durant tot l'any 2024, per saber, evidentment, quins són aquests nous representants. Per això primer demanem la presència a dalt de l'escenari de la tinent d'alcaldia de Deltebre Territori, la senyora Lívia Franc, a qui li lliuraran el sobre amb el nom del qui serà el nou Míster de Deltebre 2024. A la mateixa tinent d'alcaldia li donaran el sobre i serà ella qui mos desvelli, en aquest cas, qui és l'escollit. Ara sí, molta emoció. Anem en busca del Míster de Deltebre 2024. Hola, hola, hola. Ara sí. Bona nit a tothom. El Míster de Deltebre 2024 és Àlex Oliver Fabra.
categoria Míster de Deltebre 2024, en aquest cas Àlex Oliver Fabra. El rep l'alcalde, també la regidora, i serà la tinenta d'alcaldia del Deltebre Territori, la senyora Lívia Franc, que li posarà a la banda el que nomena Míster de Deltebre 2024. I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see you. I ara que té la banda i que és nomenat ja a partir d'ara d'aquests moments aquest míster de Deltebre 2024, li demanaríem també que ens dirigeix unes paraules. Estan fent la foto i de seguida, Àlex, si em vols avançar per a dirigir unes paraules, tranquil, eh? No... Bueno, pues moltes gràcies a tots els quintos per votar-me. I a xalar, aquest any és el nostre. Visca la Quinta del 2006! I ara sí, aquesta foto de reconeixement. Bé, i ara que ja tenim míster, anem amb qui serà la segona Dama d'Honor 2024. La tercera quinta més votada. Demanem la presència a dalt de l'escenari del regidor de Defensa del Territori, Ensenyament, Joventut i Participació, el senyor Jordi Bertomeu, a qui se li lliurarà el sobre amb el nom de la qui serà escollida segona Dama d'Honor. Bé, bona nit. En este cas, la segona Dama d'Honor de Deltebre 2024 és Laura Casanova Fabra. Laura, per la passarel·la. Laura Casanova Fabra, segona Dama d'Honor de Deltebre 2024. Serà el regidor de Defensa del Territori, Ensenyament, Joventut i Participació, el senyor Jordi Bertomeu, qui li posa la banda. Aquest fort aplaudiment. I continuem en aquest cas amb el nomenament del que serà la primera Dama d'Honor 2024. Per això demanem la presència aquí a l'escenari del tinent d'alcaldia del Tebre Actiu, el senyor Robert Bertomeu, a qui lliurarem el sobre amb el nom de la qual serà escollida, i ha estat escollida, primera Dama d'Honor. Molta atenció, perquè anem a descobrir aquesta primera Dama d'Honor 2024. Bé, bona nit a tothom. La primera Dama d'Honor 2024 és Rubí Cardona Bonet. Sí, Rubí Cardona Bonet, proclamada primera Dama d'Honor de Deltebre 2024. En aquest cas també serà el tinent d'alcaldia del Deltebre Actiu, el senyor Robert Bertomeu, que li posarà la banda en què la nomenarà
en aquest cas, primera dama d'honor de Deltebre 2024. Falta la foto, falta la foto. Rubí i Robert, que us falta la foto aquí, els dos. Vinga. Portem molta pressa ja i molts nervis, eh? I ara sí, ara que tenim primera dama, segona dama, tenim míster, tenim reina infantil i tenim a Fadrinet, anem a descobrir qui serà la pròxima reina de Deltebre 2024. L'encarregat, qui mos ha de desvetllar el nom, és l'alcalde de Deltebre, l'il·lustríssim senyor Lluís Soler. Ramateu. No. Ara sí. El moment més important de la nit, no se sent el micro, eh? Bueno, ara arriba el moment esperat de qui serà la reina de Deltebre 2024. I en este cas serà, a veure, Alexia Arasa Bertomeu. Alexia Arasa Bertomeu, reina de Deltebre 2024. Que bé, que bé. I ara sí, proclamada aquesta reina de Deltebre 2024, Alexia Arasa Bertomeu. Bé, i ara és el moment, Alexia, si mos vols dir unes paraules. Arremate'l. Hola, ara sí. Bueno, bona nit. Quasi no veig les cares pel foco, però bueno, primer que tot, gràcies. Primer que tot, si em permeteu, vull donar-li les gràcies a ma mare per ser la millor presentadora del món. Gràcies. I bueno, i pues també donar-vos les gràcies a tots vosaltres, a tots els que esteu aquí, a tots els que m'han votat com a representant, em fa molta il·lusió, estic molt contenta. I bueno, dir-vos que enguany ha sigut un any molt especial per a tots, un any d'unió, no? Començant pel Carnaval, que per cert, ho he de dir, trobo que haurien d'haver guanyat un premi, s'ha de dir. Espero que l'any que ve, si participem, més que sigui un reconeixement. Bueno, i no res, i que encara que al setembre pues, tots comencéssim camins separats, no? Uns a Barcelona, els altres a Tarragona, altres a Reus, altres aquí baix, pues, espero que este vincle que hem creat se pugui mantindre durant molts anys més. I no res, visca la Quinta 2006 i sou els millors! Com se li nota que li agrada el micro també. Bé, després de... Després d'aquestes paraules emotives de la reina del Tebre 2024, en aquest moment, ja que tenim tots els presents aquí nomenats, en aquest cas, reina infantil, fadrinet major, reina del Tebre, dames d'honor i míster de del Tebre, ara sí que és el moment, per això demanem que l'alcalde, l'il·lustríssim Lluís Soler, ens acompanyi i ens dirigi unes paraules a tots els assistents i molt especialment als quintos i quintes. Bé.
Hola. Bé, una salutació en primer lloc a tots els quintos i quintes, a les famílies, regidores, regidors, públic i amics i amigues, també a tothom que ens visualitza a través dels canals de televisió territorials i, en primer lloc, com no pot ser de cap altra manera, felicitar el nou regnat de Deltebre 2024. Tenim un any ple d'actes, ple d'esdeveniments, ple de festes i amb moltes, moltes, moltes ganes de que siguin uns bons ambaixadors del Deltebre del futur, no?, d'aquest any 2024. També donar gràcies a tota l'organització. La veritat és que aquestes gales no serien possibles sense tot el personal de l'Ajuntament de Deltebre que hi participa directament, així com la comissió de Deltebre Festes i enguany que també s'estrena la comissió de Deltebre Jove. A tots i a totes ells i elles, moltíssimes, moltíssimes gràcies. També un agraïment als presentadors, no? En este cas a Lluïsa Bertomeu, mare també de la reina i persona pues, en un bagatge, una expertesa, pues, que sempre és un goig tindre dels escenaris, i a Carlos Serra, que Carlos Serra, a banda de també presentador, és l'impulsor d'esta gala que fa 9 anys vam reconvertir en una gala de quintos i quintes per a tota la població i no només per a uns quants. I en qualsevol cas, els quintos i quintes, donar-vos tres missatges. Quan heu pujat aquí dalt, la majoria, quan us presentaven i quan heu pujat aquí dalt, a cadascun de vosaltres explicaven, no?, les vostres aptituds, les vostres il·lusions, els vostres reptes, els vostres somnis. Com a alcalde us voldria demanar tres coses. Una, que féssiu sempre allò que faci que els vostres somnis se facin realitat. Primera. Segona, que siguésseu molt i molt i molt feliços, perquè al final a la vida el que s'ha d'intentar sempre és ser feliç, respectant en llibertat i ser feliç. I a la tercera, que sobretot ara que començareu camins diferents, que començareu, en aquest cas, uns a estudiar, els altres a treballar, uns aquí, els altres allà, que tinguésseu sempre el vostre cor, que viniu del cor i capitalitat del Delta, de Deltebre, que siguésseu dignes ambaixadors del vostre municipi, perquè el futur de Deltebre, la transformació que estem fent de Deltebre, només té garantia en les noves generacions. I vosaltres n'heu de ser protagonistes en els propers anys. Gràcies i bona nit. Visca la quinta del 2006. Moltíssimes gràcies, il·lustríssim alcalde. En aquest cas procedirem a l'última foto, tots junts, i després ja podreu també retirar-vos de l'escenari. Ara sí, moltíssimes gràcies a aquest nou aplaudiment, a aquest nou regnat. Podeu anar baixant i demanem als quintos i també als seus familiars que s'aixequen de les cadires i que se situïn als laterals, els quintos que vagin a buscar, això sí, la seva parella balladora, perquè així podem gestionar aquest vals. Aneu-hi en busca de qui us ha d'acompanyar en aquest vals i així d'aquesta manera ja podrem començar en aquesta festa jove, que penso que els quintos i quintes ja tenen ganes de festa. Evidentment que la nit no s'acaba aquí, després de tota aquesta presentació protocolària i oficial, està la part més lúdica que ells podran disfrutar d'aquesta nit. I tant, i a més pensa que han acabat esta setmana a batxillerat, molts, i per tant doncs ja tenen ganes de festa, de passar-se-ho bé. Una mica de coneixement perquè encara els queda la selectivitat, però... Però bueno, almenys aquesta nit se ho mereixen, que se ho passen molt bé i que puguen disfrutar. Doncs vinga, que no es perdi ningú. Aneu en compte que aquí tenim una càmera de canal Terres de l'Ebre. Que no la toqui ningú, no? Bueno, que procuren no tocar-la. També agrairem que facilitéssiu la feina de la brigada municipal que estan recollint aquestes cadires per poder fer una mica d'espai aquí a l'escenari, baix de l'escenari, perquè aquests quintos i quintes puguen procedir en aquest vals d'honor. Bueno, veig que estan molt contents. S'han de traure cadires i muntarem esta pista de ball i així després ja estirà despejada per en aquesta festa posterior.
Pues bueno, Lluïsa, una gran nit. Ja tenim nou representants de Deltebre 2024. A més, ho hauràs de viure amb molta intensitat, també, per la part que et toca. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Viure amb intensitat esta nit, la mescla, la Delta Fira i totes les festes, eh? Això comença a partir d'ara ja, aquests actes protocolaris que hauran d'assistir aquests nous representants, tal com és la reina infantil, fadrinet major i també dames d'honor i reina. I míster. Si algú vol anar ajudant a la brigada, doncs no passa res, així se recolliran les cadires molt més pront i tindrem una mica més d'espai. Com no, també, tal com dia l'alcalde, també agraïment a la comissió de festes, que també sempre està al peu del canó en tots els actes de l'Ajuntament, doncs, col·laborant perquè tot surti a rodó i que no hi hagi cap tipus de problema i que surti tot a la perfecció. I també aquesta comissió de Deltebre Jove, que també s'ha sumat en aquesta iniciativa. Per tant, moltíssimes gràcies per fer-ho possible i per estar més a un acte. Si voleu, pares i quintos i quintes, podeu passar en esta banda on estaven abans los quintos, perquè aquí està més despejat. I així no estireu tan sofocats. L'orquestra està preparada, vull dir que això quan nosaltres diguéssim comença el vals. Està a punt. Prepareu els mòbils, que això és aquí, eh? Prepareu el punt a puntet de gravar, que quasi, quasi ho tenim. Ara sí que veurem com aquests quintos i quintes porten aquest vals. Diu que n'hi ha hagut que l'han ensenyat a casa. N'hi ha hagut d'altres que no n'han volgut ni ensenyar, que sortirà el que sortirà. Bueno, la intenció és el que compta. I per tant, l'important aquí és ballar acompanyat del seu pare, de la seva mare, del seu cosí, del seu germà, d'aquelles persones que els han acompanyat en aquesta nit tan especial. Bueno, i tots aquells familiars que deuen estar per aquí sentats, que també els han acompanyat, eh? I que també estaven vos, iaios, iaies, germans, germanes, cosins... Tota la família. Me sembla que els tenim tots a una part, per ells. A l'altra banda no queda ningú i a lloc, eh? Us podeu repartir. Potser ho tindríem això, Lluïsa? Potser sí. No sé si han d'engegar llums. Bé, com esteu? Quintos, quintes, acompanyants, esteu preparats? Sí? Encara veiem algú que està travessant, molt en compte, que no caigui ningú. A veure si xafen l'estora, que aquí hi ha uns tacons
Déu-n'hi-do, vals. De pam, eh? Els pares, els acompanyants que les agafen bé, sobretot a les noies. Busqueu l'espai perquè tot seguit anem a iniciar aquest vals d'honor. Bé, per tant, quan vulguen, direcció de música, de so, podem procedir a començar amb aquest vals d'honor. Paseando en tu jardín mil mariposas comenzaron a decir cosas hermosas. La más bella de las mil besó una rosa y después se fue hacia ti maravillosa. Dime si tú mariposas. Tú me enseñaste a bailar entre tus rosas. Una tarde como ayer, maravillosa. Dime si tú hoy quieres bailar con el son de elas de las mariposas. Aquest fort aplaudiment per a tots elles i ells amb aquest vals d'honor. I ara sí, amb aquest vals d'honor finalitzem aquest acte d'aquesta gala de quintos i quintos. No és lo DJ, això no és lo DJ encara. Bé, disculpeu aquest problema tècnic. Amb aquest vals, algun dia, finalitzem aquesta gala de Quintos i Quintes 2024. Recordeu que tot seguit procedirem a gaudir d'aquesta festa molt especial per als Quintos i Quintes que hem preparat amb els DJs Eduard Ventura, David Navarro i Lluís Ramírez. I convidem a tots Quintos, Quintes, familiars i públic en general a que participeu en tots els actes d'esta Delta Fira, especialment en Mescla, perquè junts farem d'aquesta una grandíssima festa. Lluïsa, moltíssimes gràcies, tot un plaer estar al temple al teu costat i a tots vostès que passeu molt bona Delta Fira. Bona nit. Moltes gràcies i bona nit.